I anem a viatjar cap a Castelló de Rugat. Allí iniciarem el nostre recorregut d'avui i saludem al portaveu de Compromís per Castelló de Rugat, Damián Martínez. Bon dia. Hola, bon dia. Des de la vostra formació reclameu més recursos per al centre de salut de la vostra localitat, així com posar en valor l'atenció primària i la salut pública. Explica'ns exactament què és el que reclameu a la Conselleria de Sanitat. Pues, bueno, nosaltres hem registrat una moció precisament per reivindicar un poquet el paper de l'atenció primària en tota aquesta pandèmia, perquè el pes mediàtic ha recaigut principalment en l'atenció hospitalària, on s'ha fet un gran treball, sobretot en urgències i UCIs, que és un poquet el que hem vist tots en estos dies, però no és menys cert que els metges i metgesses i altres professionals de l'atenció primària dels nostres poblets han estat realitzant un gran treball i una tasca un poc més invisible que no per això ha de ser reconeguda esta vegada en recursos, en recursos humans i material. Uh-huh. I en quant al vostre centre de salut, què hi hauria que millorar? És un poquet una reivindicació global de l'atenció primària. El nostre centre de salut, la veritat és que per a ser un poble de 2.000 habitants, no tots els pobles de 2.000 habitants poden tindre un centre de salut. Nosaltres el tenim i jo personalment penso que està molt bé, tant en recursos humans i en infraestructura, però la moció més encaminada no perquè hi hagi un dèficit en el nostre centre de salut, sinó perquè el model assistencial que proposem des de Compromís és un model de proximitat, perquè al fi i al cap són els metges de la nostra població és que ens coneixen, saben qui, saben perfectament qui és ma mare, qui és mon pare, saben també els problemes de salut que puguem tindre, perquè estan en contacte en primera línia i són els que millors poden atendre a les persones. Per això nosaltres reclamem que siguin aquests metges els que tinguin un poquet més de recursos, que tinguin també material i posar en valor en definitiva pues, l'atenció primària i també la salut pública, que han sigut també una part fonamental en aquesta pandèmia. Clar, ells, com dius, Damián, ells són els que saben quins són els teus problemes i quins són els teus riscos, no? Que és perquè si ficaren a uns altres metges nous, per exemple, destinem un metge nou a Castelló de Rugat per a atendre la pandèmia, però qui realment el coneix és el teu metge de família, no? Sí, exactament. Jo, per exemple, el puc contar una anècdota personal perquè jo sóc al·lèrgic i a l'ou i al peix i el meu metge això ho sap a la perfecció. Hi ha vacunes, per exemple, que tenen ou i el meu metge sap que aquestes vacunes no me les pot receptar perquè és precisament aquesta és la proximitat de l'atenció primària, no? Que és capaç de conèixer al pacient, de conèixer també la seva situació. I nosaltres aleshores el que proposem és sol·licitar aquest reforçament de l'atenció primària i aquesta xarxa de primer accés al sistema sanitari. Uh-huh. També de la mateixa manera, amb aquesta moció que presenteu, i esteu al Consell a realitzar campanyes informatives que posen en valor la importància de la sanitat pública i el govern espanyol també la creació d'una entitat estatal de salut pública. Sí, efectivament. En primer lloc, el tema de la sanitat pública jo penso que és una cosa fonamental. Els serveis públics han sigut els que han lluitat en aquesta pandèmia des de la primera línia i són fonamentals que la gent conega la seva importància i el valor que tenim. Que aquests aplaudiments es convertisquen també en reforçament d'aquests serveis. I el tema del Centre Estatal de Salut Pública també penso que és una qüestió fonamental perquè la Llei General de Salut Pública va establir que se tenia que realitzar una espècie d'agència estatal, contenia en la seva llei un embrió d'agència estatal que perfectament hauria pogut estar posada a disposició d'esta pandèmia, però que no es va desenvolupar i que a hores d'ara no existeix. Jo crec que esta pandèmia, si alguna cosa ens ha demostrat, és la importància de la salut pública i penso que és l'hora i és el moment de que este centre estatal de salut pública es creï per a coordinar precisament pues, totes les,
totes les qüestions de salut pública que puguen anar realitzant-se o que puguen anar produint-se. La moció que presenteu, quan serà votada? Pues esperem que siga votada en el següent plenari que si no recordo malament serà a principis de juliol. Sabeu si va a tindre el recolzament de les altres dues formacions? Esperem que sí, però de totes maneres és una pregunta que hi hauria que realitzar-la a les altres formacions. Nosaltres creguem que és una reivindicació per l'atenció primària que esperem també que tinga el recolzament de tant de PP com de PSOE per a posar en valor també un poquet el treball que han fet els nostres metges i metges del nostre poble, que per cert han atès a tres persones que han donat positiu en el nostre poble i que, bueno, pues mediàticament no hauran tingut el ressò que hagi pogut tindre la medicina hospitalària, però que bé, és important que reconeguem. Damián, alguna cosa més que vulguis afegir? No, simplement agrair-vos poder estar així en vosaltres i recordar també a tots els oients la importància de seguir en la prudència en aquesta nova etapa de normalitat. Damián Martínez, portaveu de Compromís per Castelló de Rugat. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Igualment, bon dia, adeu. Bon dia, adeu.